Ball de lluïment. Balset, part lenta. El primer punt que farem serà un balset en parella, començant tots dos cap a fora. El marcaríem així, en 1, 2, 3. I en aquest final faríem una petita variació. Ara l'expliquem. Seria en fora, endins, en fora, endins. I ara marcaríem una mica enrere, marcaríem davant i una volta. Recuperem posició i en fora, endins, en fora, endins, enrere, davant i volta. I en fora, endins, en fora, endins, marquem darrere, davant i volta. Llançar més costats, part ràpida. En aquest segon punt faríem llançament de dreta, d'esquerra, amb un salt endavant, dreta, esquerra, tornem a lloc i salt, i costats. Comencem cap a la dreta amb una volta al final i tornem cap a l'esquerra i una volta al final. Repetirem llançament de dreta, d'esquerra, 1, 2 i salt, dreta, esquerra, 1, 2 i salt. Costat cap a la dreta, amb volta al final i costat a l'esquerra i volta al final. Ball de lluïment, coreografia sencera. En aquest cas començarem amb el ball ja començat a mitja part lenta. Podem seguir l'evolució grupal en el requadre inferior esquerre. En aquesta part lenta vindríem de fer balset en parella, estaríem els dos grups enrotllant i estaríem fent aquesta evolució de balset començant en fora, endins, en fora, endins, marquem darrere, davant i volta. Seguirem la rotllana. Acabat el balset, ens col·loquem tots en una única rotllana i començaríem la part ràpida amb els llançaments, el salt des de la part interior de la rotllana, llançaments i tornem a lloc. Costats cap a la dreta amb la volta al final, costats cap a l'esquerra i recuperem la posició. Tornem a repetir, tots cap a dins i el salt, llançaments, tots cap a fora i el salt, costats, i tota aquesta evolució la repetirem mirant cap a fora. Llançaments, cap a fora i el salt, llançaments cap a dins i el salt. Dreta. I recuperem posició. I repetirem per última vegada els llançaments amb el salt, costats, i com a final finalíssim repetim aquests costats. Reverència final.